Hem vingut fins al cementiri del Poble Nou, que és un dels cementiris més macos que hi ha a Barcelona i que és una visita obligada que tots hauríeu de fer, per venir a parlar del meu segon llibre, que és un llibre que parla, doncs mireu, estem en un cementiri, parla naturalment sobre la mort, acabat amb T, però que més enllà d'això parla d'una cosa que és molt més important, que és l'amor, acabat amb R, i com l'amor et pot convertir en immortal, com podem aconseguir no morir d'alguna manera. Peter se la va quedar mirant i aleshores, com si li volgués demostrar alguna cosa indemostrable, va tocar un acord de la menor al teclat. Per agafar el to es va incorporar i va assajar les primeres frases de l'ària del tercer acte de la Traviata. Va mirar de tornar a cantar, però aquella cantatriu extraordinària que havia omplert de gom a gom els teatres més importants del món i va ser durant uns anys la protagonista absoluta de tota la premsa del cor havia desaparegut per sempre. Ni Peter, ni les Moires, ni jo no vam ser capaços de reconèixer-la. Ella havia estat la Callas, la cantant més famosa del món. Ell, conegut pels seus amics com el Pirata, havia estat l'home més ric del món. Peter, igual que jo, es va quedar embadalit admirant la meravellosa cavallera castanya. Com se li parlava a una deessa del seu crepuscle.